Bon dia. 2:23 del matí. Tinc molta son. Comença l'aventura. Bueno, doncs ja he sortit de casa. Són les 3:20. La veritat és que estic cagadíssima. No tant per anar de nit pel carrer, que ho anem fent, sinó perquè m'oriento fatal i he d'agafar dos nits bus per arribar a l'aeroport i tinc molta por d'anar a agafar el que toca i bla bla bla, saps? Pero bueno, venga, vamos a por ello. Bueno, al loro, que no estamos tan mal, Ja he arribat a l'aeroport, són les 5 menys quart aproximadament i me'n vaig a la puerta d'embarque. Adéu! Pues bueno, ja ho tindríem. No em queda clar a què corresponien 27 euros que vaig pagar de més d'una motxilla, perquè pensava que l'havia facturat, però m'han dit que no està facturada, només que la puc pujar a cabina. No sé. Bueno, però ja estem aquí, que és lo important. Bueno, pues ja estem a Porto Aeroporto. Ara només mos cal trobar un autobús que em porti fins a Valença o Tui. Ja estic a Valença i per este pont passarem juntets pel que pugui ser, vale? Oh! Bueno, pues ya estaría, no ha pasado nada. Primer error que estic veient que he comès sense voler, perquè se m'ha oblidat. No m'he portat la cinta de les orelles i jo pateixo bastant de mal de les orelles. No he pensat en cap moment que podria fer pen i quan he arribat aquí ja he vist que fot esta ventada que riete tu de Reus i de Camarles. M'he plantejat que potser la cinta del cap hagués estat bé. Però bueno, porto taps, porto auriculars, vull dir que a males me puc tapar les orelles d'alguna manera. Però no cometáis el mismo error que yo. Si patiu de mal d'orelles, per si de cas, porteu-vos una cinta. Pues bueno, ja estic aquí a l'alberg que dormiré esta nit. Estic fent temps, obria a les 12:30, però estic ja cansadíssima. Però bueno, m'ha fet molta gràcia lo canvi d'idioma. Segurament me direu que és una tontada, però bueno, el canvi d'idioma de Valença a Tui. A Valença encara formava part de Portugal i pues, ha estat obligada a tot arreu i ha sigut arribar a Tui, que forma part ja de Pontevedra, i ara ja tot és castellà o gallego. I, jolines, l'únic que he fet és cruzar un pont, saps? Vull dir que tampoc no... La frontera ha sigut molt sutil. Així que, no res, m'ha fet molta gràcia. Hala, a veure si obrin ja l'albergue este, que quiero hacer cosas. Pues bueno, ja he dinat,
He intentat dormir una mica, està molt complicat. Crec que el que portaré pitjor, sense dubte, és l'esquena, el pes de la motxilla i, i el dormir, perquè segurament no podré dormir gaire mai. Però, bueno, ara també estic veient que per les nits me farà falta una samarreteta de màniga llarga, així que em vaig a pegar una volteta pel poble a veure si trobo algo que em servisca per dormir i poco más i s'haurà acabat el dia d'avui. Hala, adiós. Pues ja ho tindríem això, El dia d'avui lo dono per finalitzat. Ara és qüestió de fer temps, hasta que es vagi de nit, intentar dormir de nou i demà començar l'aventura de debò. Au, pues, hasta demà.